El Parlament Europeu va ser dimecres a la tarda la seu de l'entrega dels guardons a Ciutat, Vila i Comunitat Europea de l'Esport. Es tracta d'unes condecoracions que atorga cada any l'associació ACES Europe i enguany Alp ha estat l'únic municipi català i de tot l'estat espanyol que l'ha rebut en la categoria de Vila. L'alcalde Ramon Moliner va ser l'encarregat de recollir el guardó i de dirigir unes paraules a les prop de 500 persones que hi havia a la sala, entre eurodiputats, ministres i alcaldes d'altres poblacions guardonades d'arreu d'Europa. En total, penso que han sigut vora de 40 ciutats que han rebut aquest tipus de guardó. Això ens honora de formar part d'aquest selecte club, que vol dir que formem part d'una tipologia de ciutats o de viles que són especialment volcades amb l'esport. A l'hora de recollir aquest guardó a Brussel·les, l'Ajuntament d'Alp ha comptat amb el suport del secretari general de l'Esport de la Generalitat, Ivan Tibau, així com dels dos màxims responsables de les dues estacions que té el municipi, la Molina i Masella. Així doncs, tant Enric Ticó com Xavier Nolla van destacar la importància que té per a les seves estacions el fet que el municipi que les acull sigui Vila Europea de l'Esport. I no és casualitat, la veritat és que l'Ajuntament d'Alp des de fa molts anys ha apostat per tenir una població molt lligada al món de l'esport i al món de la muntanya. Des d'aquest punt de vista, Ferrocarrils de la Generalitat, l'estació de la Molina, som uns companys de viatge. Nosaltres seguirem apostant per l'estació de la Molina. S'ha de reconèixer que Alp és l'únic municipi de Catalunya i d'Espanya que té dues estacions d'esquí. I dues estacions d'esquís importants. S'ha de comptar que entre la suma dels dos, amb el producte del 2.500, fem més de 100 quilòmetres. El secretari general de l'Esport, per la seva banda, va destacar que en el context actual de preparació d'una candidatura per a uns Jocs Olímpics d'hivern és important que un municipi com Alp, on l'esquí és el gran protagonista, sigui reconegut arreu d'Europa. I crec que és important aquest reconeixement per demostrar que realment en els Pirineus tenim pobles que estan fent les coses molt bé, i reconèixer la ciutat d'Alp és un reconeixement, jo crec, que el podem fer extensiu a totes les comarques del Pirineu i que és important que en aquests moments que hi ha hagut aquesta petita, no passar enrere, sinó patada endavant, que hi hagin reconeixements importants com és aquest. La cerimònia d'aquest dimecres a la tarda va comptar amb la presència, entre d'altres, de l'eurodiputat català Santiago Fisas, que va dirigir unes paraules en català a la delegació d'Alp. A nivell espanyol, Logroño, Santander i Getxo van rebre el reconeixement de Ciutat Europea de l'Esport. Tot plegat va acabar amb un brindis ofert per la ciutat de Cardiff, que enguany ha estat elegida Capital Europea de l'Esport.